A Catalunya hi ha més de 80.000 famílies nombroses. Un dels moments més durs econòmicament parlant és la tornada a l'escola. Jo em dic Clàudia. Jo em dic Dani. I jo em dic Anna. I quants anys teniu? Jo 10. Jo 8. I jo 5. Qui són? Som la família Guillén. Qui sou vosaltres? Jo sóc la Clàudia i ella és l'Anna. Mira, aquí està bueno, la part de dalt i després perquè els cantons s'obren. Són família nombrosa també ells o no? Sí, perquè el bebè està aquí baix. I compartiu habitació des de fa quan? Des de que vam néixer sempre hem compartit. Bueno, tu no. Bueno, jo no, però quan va néixer ella ja la vam compartir. Mira, aquest és el meu i aquest és el seu. Tu, Dani, comparteixes habitació o no? No. Bueno, alguna vegada quan venen amics meus comparteixo habitació. Quan era petita, era bebè l'Anna, sí que una temporada van estar els dos junts. Perquè, bueno, com eren els dos petits, doncs els vam posar junts. La petita quasi tot ho té heredat, pobra, i agafa lo de la gran. Però jo faig molt de comprar, sobretot, això en rebaixes, i ja penso de cara a l'any següent. Inclús amb sabates també ho faig. Que a vegades t'arrisques amb el número, però dius, jo crec que tindrà un número més. I serà una mica gran, una mica de cota fluix a la punta. Intento que vagi més sobrat que no que falti. I així, doncs, bueno, sempre... I comprar una talla més de xandalls i aquestes... Sí. A veure, tampoc sóc de les que agafo unes... perquè no m'agrada que vagi un tipus... Però de xandalls, coses que són sobretot de cotó, que a més sé que de seguida són petites. Bueno, el que són ajudes públiques, malauradament no tenim pràcticament gens, perquè l'únic que hi ha són unes beques pels llibres de text escolar del Ministeri d'Educació, perquè nosaltres portem anys denunciant que discrimina les famílies que tenen més fills perquè se'ls demana una renta per càpita menor que les que tenen un fill. Està clar que el començament de l'escola és molt car i molt dur per tothom, però especialment per aquells que tenen més nens, que és un desenvolupament extraordinari, que moltes vegades no tenen, que han de treure d'on poden. Què és tot això que ens estàs ensenyant? Bueno, els llibres, oi? Sí. Les 3 bossetes de llibres, falten encara uns quants, falten les agendes, però bueno, no sé com els portarem. I aquests llibres, en total, quan dius que t'han costat? Doncs en total no t'ho puc dir exacte perquè ja et dic que falten llibres i alguns els he pogut aprofitar, sobretot diccionaris i coses, vull dir que això també, però sense comptar tot això, 800 euros. L'administració pública és la que s'hauria de preocupar. Jo no dic d'ajudar o de donar una almoina a les famílies perquè no tenim fills per rebre almoines, però sí almenys valorar l'esforç que suposa tenir fills, valorar l'aportació positiva que suposa per la resta de la societat el tenir fills i que això es pugui compensar econòmicament d'alguna manera per part de tothom. Això ja ho vaig comprar al juny per repartir una mica la càrrega econòmica, llavors intento comprar tot el que són, si veig que no les poden aprofitar d'un any per l'altre, doncs comprar-ho cap al juny o així. Els requisits per ser família nombrosa és que has de tenir 3 fills o més, que han de ser fins a 21 anys d'edat o fins a 25 si estan estudiant, o 2 si un d'ells és discapacitat físic o psíquic. En aquest cas, diríem, el començament de curs escolar es fa encara més dur, perquè si hi ha la despesa que té una família nombrosa, si va a una escola pública és de quasi 2.000 euros que ha de pagar al mes de setembre. Si va a una escola concertada, doncs ja ens anem als 3.000 i pico euros que ha de pagar, i si va a una escola privada encara molt més. Bueno, jo ja vinc d'una família de 3 i a mi la veritat és que el número 3 m'agradava molt. Llavors, quan vam tenir el Dani vam dir que prou, perquè ja vam veure com venia el tema, però bueno, jo que sempre tens aquella cosa i bueno, al final vam decidir tenir l'Anna, sí, la veritat és que molt contents. Si a FANOC fem com de lobby, de grup de pressió de les famílies nombroses perquè les administracions públiques puguin conèixer les nostres necessitats i puguin atendre-les. En aquest sentit, per exemple, hem guanyat una sentència al Tribunal Suprem ara perquè l'autoritat del transport metropolità faci descomptes a tots els bitllets, a totes les tarifes que tenen de l'àrea metropolitana. O hem aconseguit la rebaixa del preu de l'aigua per a les famílies nombroses, o hem aconseguit que l'impost de matriculació a l'hora de comprar un cotxe tingui una bonificació del 50%. I el dels cotxes és perquè l'època que han estat tots 3 amb cadiretes
No és tan fàcil, has de tenir ja un cotxe ja especial, no pots anar en qualsevol cotxe. No hi caben 3 cadiretes, si no és un monovolum allò i amplet, o tot terreny, que encara no hem arribat a això, perquè mai ens ha arribat, no? No, tot terreny encara no ha vingut, no. Però sí que monovolum, me'n recordo que buscàvem, al final ens vam quedar amb un escènic d'aquests grans, que són 7 places, però que no en tots ens hi cabien les 3 cadires. Bueno, sí que cabien, però era jo la incomoditat que no ho podia escordar. En el fons hem introduït una cosa que a tota Europa ja fa anys que estan fent, que aquí és desconegut a les polítiques públiques, que és introduir la perspectiva de família en totes les polítiques que es fan des dels poders públics i donar-se que no és el mateix quan estàs fent una política per persones sense fills o amb un fill o amb 5 fills. I jo penso que tot està fet per 2, per família de 2 fills. Tot, inclús quan vas a qualsevol lloc, jo què sé, si viatges una mica, els hotels tampoc està previst que siguin 3. Sempre tens el problema del tercer on el fiquem, no? Està tot com molt pensat per famílies amb 2 fills, però amb 3 ja la cosa se't descontrola.